Molt bé. Què passa, nena? Mai no hagués pensat que una persona pogués ser tan grollera i desconsiderada. Vinga, va, no diguis ballanades. De què te queixes ara? Has sortit de casa sense dir-me ni mitja paraula. I a tu què t'importa, això? Et vaig dir que tenia molt de mal de cap i que havia de prendre una Coca-Cola. No hi havia ni una. I tu has dit, sí, posa't un vestit i anirem a la ciutat ara mateix. M'he vestit i no podia trobar la bosseta de pell blanca. Però he recordat que l'havia deixat dins el cotxe. Surt a cercar-la i on eres tu? Te n'havies anat, sense dir res. I de sota se sent una gran explosió. Toca'm el cor. El cor de la meva nina petita... Sí, mira com batega, ben igual que els d'un martell. Com podia saber jo què passava? Tu no eres aquí, havies desaparegut. Calla! Dic, per què fas això? No m'agrada que cridis. Tot ho dius cridant. Què et passa? No em passa res. Bé, per què te n'has anat? No he anat enlloc. Clar que te n'has anat. Tindràs el cor de dir-me que no has sortit quan ara mateix t'he dit que tornaves a entrar. Per què m'has pres? Et penses que sóc imbècil? Si no ets imbècil, tanca la boca. No em xerris així. Anem de dins. No vull! Un egoista i un desconsiderat. Això és el que ets tu. T'ho vaig dir durant el sopar. No hi ha ni una sola botella de Coca-Cola a casa. I tu vas dir, molt bé, en acabar de sopar anirem al supermercat i durem una bona provisió. I quan surt de fora... Mira'm i escolta'm bé el que ara em diré. Dic... Calla i escolta, petita. Amolla, bèstia, deixa'm anar. Concentra't en el que ara et diré. Què dius? Jo no he sortit del porxo. Què? Que no he sortit del porxo després de sopar. Sí. Ho has entès? Sí. Amor, has perdut el cap. És possible. Per tu no n'has de fer res. A veure si et queda clar. Jo no he sortit del porxo d'aquesta casa després de sopar. Entesos? És clar que has sortit. On he estat d'ençà que hem sopat? Aquí, en el porxo, per l'amor de Déu, Jake. Em fas mal. On he estat? El porxo, aquí. I què he fet? Jake. I què he fet? Amolla, Déu meu, Jake. Amolla, me'l rompràs el braç. Què he estat fent? Què he fet d'ençà del sopar? Com dimonis vols que ho sàpiga? Ho has de saber, perquè tu has estat amb mi aquí tot el temps. Tu i jo, vida meva, hem estat aquí asseguts, engronxant-nos a dalt i baix del balancí, d'ençà que hem acabat de sopar. T'ha quedat clar? Amolla'm. T'ha quedat clar? Sí, deixa'm. Molt bé, què estàs fent, doncs? Engronxant-te, per l'amor de Déu, Jake, engronxant-te. Em fas mal, Jake! Et fas mal, eh? Sí, em fas mal. Una vessada... Millor sí. Marjani. De qui és la nena? La nena gran, preciosa, Em petita. fa mal, Jake. Una vessada... Deixa'm fer, benai. Què et faria si fossis un gran tros de pastís? Benai. Engollir-te. Oh, Déu. Què et faria si fossis una bona ensaïmada calenta plena de sucre? Pesat. Menjar-te... Jake, Ei. que em fas pessigolles. Digue'm una coseta. Quina? On he estat després de sopar? Has sortit amb el cotxe. On he estat després de sopar? Porxo, balancí. I què he fet? Engronxar-te, per Déu, Jake, que molla. Fa mal, eh? Millor ara! Ja saps on he estat i què he fet després de sopar? Sí. I si algú t'ho demana, Qui m'ho ha de demanar? això no importa.
Tu saps el que has de dir, no és veritat? Sí. Aquí és on has estat, assegut al balancí des que acabaren de sopar. Engronxant amunt i avall. No has sortit amb el cotxe. I has quedat molt sorprès quan s'ha calat foc a la plantació. Dic! Tot el que has dit està bé, però no tinguis idees! Está grabando. Grabarás tomar.